Seguim amb aquestes converses de sobretaula, parlant d'un municipi que nosaltres vam visitar sí. ja fa un temps, que és Calonge, i parlant concretament amb una persona que domina aquest municipi a nivell de restauració. Oi, Pep? Sí, ens acompanya Esteve, que en el seu restaurant, La Jovita, és una meravella seure en aquelles taules, no? Escolta, sí. És siberisme pur de la gastronomia. Bueno, moltes gràcies, primer. No. I bueno, intentem fer-ho el màxim de bé possible, no? Sempre respectant quilòmetre zero, producte de la màxima qualitat, i sempre estem buscant, no? I lluitant aquesta qualitat pues, el més a prop de casa possible. Mm. Aquesta és la filosofia que tenim nosaltres. Però fas, Esteve, una combinació de tot, perquè nosaltres, per exemple, al teu restaurant, La Jovita, per l'Esteve, vam menjar un peix fantàstic, però també vam menjar una carn excel·lent. És a dir, que hi ha molts productes al voltant de Calonge, no?, que tu utilitzes. I si recordes, amb galliner propi. Això a part, que les gallines, em vaig fer molt amiga de les seves gallines. I tant. Bueno, doncs és això, no?, des de... Tenim la sort de viure en un lloc on hi ha molts productors a prop nostre. Tenim Palamós a prop, anem a comprar el peix directament a Palamós. I amb el tema carn fem el mateix. El xai intento comprar-lo el màxim a prop possible, se'l ratlla un pagès. Et costa sempre trobar pagesos, petits productors que puguin fer un producte adequat i anem buscant-lo, no? Som famosos a Calonge per terra de vins, tenim molt vi, tenim horts, hortalisses, tot això. Tu tens el teu propi hort i tens una mena de, bueno, de granja petita amb gallines. Hortets, sí, això mateix. Home. Tenim les nostres gallines, no? Tenim els nostres ous, més quilòmetre zero no pot ser, que I estan tant. Dins de la finca. I tant. I res, i el mateix pues, amb una miqueta, un petit d'hort, que a l'estiu pues, plantem tomaqueres, no? etcètera. I tot el que puguem anar fent a cada temporada. Però Esteve, tu ets molt jove i ets un gran cuiner. Això ve de família, ve de... No ho sé, bueno, la meva àvia tenia un restaurant. I jo de ben petit la veia amb ella fent els seus guisos, no?, etc. I és una cosa que jo sempre he disfrutat molt, no?, el menjar. Jo acabava de l'escola i anava corrents cap a casa l'àvia o de l'altra àvia, sempre corrent, aviam què m'han preparat, no? La cuina xucla, eh? Jo dic, a mi també xucla sí. molt la cuina, la veritat. Però és que aquest home és un mestre i és molt jove. Algun plat de l'àvia que conservis? Algun plat de l'àvia que conservi? O que tinguis en ment de fer? Que tingui en ment molts. Molts. Però jo recordo... De la meva àvia materna, recordo uns macarrons que em feia molt especials, no? Que intento recrear-los, però no ho aconsegueixo mai, de fer-ho com ella. I després, de l'àvia paterna, recordo les perdius a la vinagreta. Caram! L'àvia era caçador, no?, tal, i de ben petit jo sempre estava desitjant menjar perdiu a la vinagreta. Caram! O conill de bosc, no?, coses així. La cacera em torna boig, per dir alguna cosa. Molt bé. Creus que és important, diguem, mantenir aquests productes de quilòmetre zero, que potser s'ha de lluitar una mica més per intentar, doncs, fer territori? Important, jo crec que és importantíssim, no? Que és difícil, també, no ens enganyarem, perquè al final cada cop hi ha més burocràcia, cada cop és més difícil pues, per productors, etc., mantenir una traçabilitat dels productes, però jo crec que val la pena, que s'ha de lluitar per mantenir això i res, a casa nostra seguirem fent-ho mentre tinguem forces. Clar que sí. I una pregunta, ara per gent que no conegui el teu restaurant, que no hagi tingut el plaer de seure amb alguna de les teves taules, quin plat et recomanaries? Bueno, mira, plats que no podem treure de casa, de la carta. Aquests. Fricandó. Ai, però això, fixa't, ja no es troba en molts restaurants. Aquest és un plat molt català, eh? Sí, el fricandó és un plat català, però el que tenim nosaltres a la carta és una miqueta diferent, perquè com és el fricandó de peix al safrà. Comprem peixos a la cofradia de Palamós i depèn la temporada quin peix hi ha, així, doncs el faig o amb lluerna o amb llobarro, el que lluerna, trobem a la cofradia. Deliciosa. Caram! I aquest és un plat estrella de casa, el fricandó de lluerna, el safrà, podríem dir-ne, que és el peix que més m'agrada fer-lo.
Després, un altre plat molt simple, uns calamars a la romana, però ben fets, no? Que cada cop costa més trobar. Sí, és el que dic jo. Tens raó. Costa trobar, però bueno, no? Jo sóc una persona que pels calamars a la romana faig quilòmetres. Si me n'haig d'anar a fer 150 o 200 quilòmetres, doncs els faré, no tinc problema. I el calamar és un peix de temporada, vull dir, no es pesca tot l'any, és un peix de temporada. Exacte. Com la lluerna, que és dels pocs peixos que es pot menjar cru, completament cru. És deliciosa, la lluerna. Això l'Estavé també ho domina perfectament. Tinc entès que col·labores, oi, amb un projecte, amb el Canal Taronja? Col·laborem, sí, amb el... Col·laborem amb ells, no?, de fer cuina a quilòmetre zero, a un baix cost, no?, que puguin menjar tots els nens de Catalunya, del nostre país, no?, que puguin menjar bé, que puguin menjar producte de la terra, que no cal anar a comprar peixos de països tercers o carns de països tercers que no sabem quina traçabilitat tenen, com han estat alimentats, etc. Doncs si puguem conèixer directament el productor, el tenim a prop de casa, veiem d'on surt aquest producte i a més ens entra per preu i poder fer un menjar molt digne, amb una qualitat molt alta per alimentar tots els nens de les escoles del nostre país. Ostres, però jo crec que és un projecte molt maco, que estem alimentant el futur del país i que val la pena, no? Perquè al final jo sempre dic que una panxa plena és una ment desperta, no? Certament, és una bona frase, eh? I a més l'alimentació infantil, l'alimentació dels nens ha de ser absolutament cuidada, no? Exacte, l'alimentació dels nens ha de ser cuinada, temes de lleis, etc. Pues l'ou no pot ser cru... Cuidada, en el sentit de cuidada, sí. De qualitat, sí, vale. Tenim molta cura. Bueno, també, al final, la cuina jo crec que sempre s'ha de cuidar molt, al 100%, però bueno, si tractem de menors d'edat, encara l'hem de cuidar més i encara som més responsables, no?, de que tot això sigui perfecte i de que ho puguin disfrutar. Sí, sí, hem de dir que tant productors com representants d'empreses de càtering van quedar impressionats amb la bona feina teva. És possible que, a més, a les cuines de les escoles es mengi bé. Això és importantíssim. Sí, en aquests dos networkings que hem fet, els últims dos, hem respectat els preus que dona la Generalitat de Catalunya per cada nen, no?, d'alimentar. Doncs respectant aquests preus baixos, diguem, que puguin menjar productes molt dignes i molt bons. Van quedar sorpresos, la veritat és que inclús jo, no?, poder una miqueta, que dir, ostres, no, perquè a mi m'ha agradat tot sempre provar-ho, no?, etcètera, i la veritat és que sí, vam deixar de banda els productes cars de la vedella, no?, per exemple, una senyora que té vedelles aquí a la Catalunya central, deixem de part pues, el que seria filet, xuletón, etc., i anem a buscar parts com culata, no?, més barates, i pues, poder fer uns canelons, no?, que ens agraden molt a tots nosaltres, però ben fets, amb cara i ulls, uns canelons que els nens puguin disfrutar. I ho hem aconseguit. I com a mínim que els macarrons i el pollastre que sempre volen els nens siguin ben fets i bons, no? Això mateix. Que parlem de Catalunya, que tenim de tot. I tant. Tenim de tot. I és afortunadament una meravella poder-ho explotar i poder-ho tastar. I a més, jo us ho recomano. El que no hi hagi anat mai, doncs que vagi a la Jovita, que disfrutarà de lo més, de lo més, de lo més de la taula. Disfrutarà de la cuina, disfrutarà del servei amb la teva companya. I si li agrada llegir... I si li agrada llegir... És el poble amb més llibreries que he conegut. Oh, i tant, està el passeig de les llibreries, Calonja. Sí, sí, increïble. Tenim el poble de llibres, no? Exactament. Que bueno, han fet un projecte a l'Ajuntament molt maco, jo crec, que porta turisme de cultura, no? Sí, sí, llegir, sí, sí. I, bueno, és d'admirar perquè no ho trobes enlloc. Això mateix, és un projecte molt maco i la veritat és que jo crec que funcionarà jove i amb sí, molta força per endavant. Nosaltres ho vam passar molt bé quan vam venir. Nosaltres vam disfrutar molt i és per tornar-hi. Doncs, Esteve, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molts èxits amb la Jovita i amb tot el teu equip i, vaja, felicitats. Records a les teves gallines, eh? Que van fer uns ous fantàstics. Molt bé. Pues me n'alegro molt. Moltes gràcies i gràcies. Ens anem veient. I tant que sí, moltes gràcies.